La principal valoració que jo en puc fer d'aquell manifest que vam aconseguir consensuar 33 jutges de Catalunya, he de matisar 33 d'un total de 756, que és la plantilla judicial, per tant molt pocs, dissortadament, plantejava bàsicament, i per això penso que n'hem de fer una valoració positiva, plantejava que dins del marc constitucional espanyol es pot fer ús del dret d'autodeterminació tal com el recull el Pacte Internacional de Drets Civils i Polítics de l'any 66. Evidentment que aquella norma està pensada per una època colonial i que l'estat espanyol avui en dia, amb tots els seus dèficits, és un estat democràtic, per tant no es pot parlar ben bé d'una colònia que es vol independitzar del seu estat matriu, però la jurisprudència del Tribunal Internacional de Justícia, que ha anat matisant aquest dret, el dret a decidir, com a una modalitat del dret d'autodeterminació, arrel sobretot dels processos que hi ha hagut al segle XX, no? Els estats de l'antiga Unió Soviètica que s'han anat separant, els estats dels Balcans, que també es van anar separant de la República Sèrbia, jo crec que encaixava perfectament amb l'estat de Catalunya, perquè som una nació, històricament és inqüestionable, no? Només cal veure, ja que parlem de constitucions, les constitucions i usatges del 1481 fins al 1705, després amb el decret de nova planta del 1714, quan van perdre la guerra els austriacistes respecte dels borbònics, però tot això va canviar, no? Però ja en teníem de constitucions, ja érem una nació, no érem un estat amb la configuració moderna, però podem assolir aquest context polític i jurídic. Per tant, hem fet una valoració molt positiva d'aquell comunicat. De fet, va provocar un expedient disciplinari, no?, d'aquests jutges per part del Consejo General del Poder Judicial, però afortunadament doncs, a finals del 2014 aquest expedient es va arxivar perquè no estàvem dient res que en dret no es pugui defensar.